com solen dir. Així ningú paga el pato. El pato sempre el paga el poble, a costes Vostè ha revisat si hi havia algun informe tècnic? Jo sí, ho he revisat tot. Hi havia informe tècnic. Sí, evidentment. Doncs vostè com a polític es fia pels informes tècnics. Sí, evidentment. Doncs el mateix fem tots. El mateix fem tots, ja. Sí, n'hi ha informes tècnics i n'hi ha informes tècnics. Això també ho podríem discutir. Depenent de qui faci aquest informe tècnic, jo em fiaré o no em fiaré. En aquest cas, pensé que no era massa de fiar. I és així. És així. Vostès no volen reconèixer que col·loquen a favors polítics en el nostre Ajuntament de Benissa, a costa del personal del nostre Ajuntament, fent unes bases irregulars, anar en contra de tots els sindicats de l'Ajuntament. Perfecte. Jo ho he dit al principi. Jo cada volta que m'equivoco ho reconeixeré. Jo encara no he sentit mai reconèixer una equivocació per part de l'equip popular. Mai. Ni de vostè ni dels que estaven abans. I unes quantes n'han fet. Entre altres eixa, que és un cas bastant greu. I han estat anys i anys aguantant el poble de Benissa. O sigui que a mi no em donen lliçons ni de moralitat, ni de responsabilitat, ni de res d'això. Perquè trobo que per això vostès no estan massa licitats per a parlar d'això.